Bon dia. Estem amb la senyora Carme Queralt, que està presentant el seu llibre, La clotxa i la seva festa. Bon dia, Carme. Bon dia a tothom. Bueno, què t'ha semblat la presentació i quina relació guardes amb la festa del vi català a la vora del riu? Bé, ha estat una festa molt participada, hi ha moltíssima gent i tothom està molt engrescat a fer els tastos de vi i també ara tindrem ocasió de degustar la clotxa. Molt bé. Així perquè els nostres oients a Facebook i a les xarxes socials ho puguin entendre ràpidament, què és la clotxa? La clotxa és un menjar molt antic, és un plat molt singular perquè només els propis ingredients fan el farcit del plat, no es necessita tampoc el plat, sempre es menja molt redó perquè és un pa de pagès partit per la meitat. Antigament se feia un pa de pagès de quilo, avui en dia els hem reduït una mica, sobretot en aquestes ocasions en què fem tastos. Aquí tenim el pa de pagès, oi? La sardina a la brasa, la tomata, sardina a la brasa, arengada, sardina de casco, tomata de penjar, alls i cebes a la brasa, escalivats, i acompanyats d'olives negres. Antigament les olives negres se tiraven també damunt les brases per matar-les una mica perquè, clar, estaven acabades de plegar i estaven molt vives, eren molt àcides. Clar, perquè això era un plat típic de la gent que anava a collir olives. Era típic dels pastors que passejaven en els ramats i s'enduien, a les 4 del matí s'enduien les clotxes per a tot el dia. Molt bé. Una sola clotxa d'un pa de quilo ja era aliment per a tot el dia. I també de la gent que anava al camp o a veremar o a plegar olives, generalment. Molt bé. Doncs perfecte, això és un llibre molt interessant per a veure totes les variacions i tot el que podem trobar fent... Hi ha 38 receptes perquè la clotxa és un plat que es menja des del Baix Camp i el Priorat fins al Maestrat i el Matarranya i és un plat molt emblemàtic d'aquí de les Terres de l'Ebre, especialment de la Ribera i la Terra Alta s'ha conservat molt i als altres llocs l'estem també recuperant i és una mica part de la història, no? A través dels ingredients podem resumir una mica la història, és pa, vi, sardina, que és un peix blau mediterrani, és cuina mediterrània posada al plat. Molt bé, doncs moltes gràcies per tot, Carme. A vosaltres. I ens veiem. Gràcies. Ens veiem, bona festa del vi. Igualment, gràcies.